música de les paraules i la dansa de les imatges juguin. Que bressolin i abracin els petits. Que esdevingui refugi, rebel·lió i identitat per als joves. Que ens acompanyin a tots, siguem d'on siguem i visquem on visquem. Perquè tots hi tenim dret. Perquè quan llegim, al cap ens creixen ales. I un fil invisible ens connecta amb allò que vàrem ser, allò que som i aquell futur que desitgem.